Si tingués la màgia d'un mag, què canviaria? Si tingués la màgia d'un mag, de les bales em faria flors, dels fusels, trombons i fagots, i dels trons, poemes d'amor. Si tingués la màgia d'un mag, de la gana en faria blats, dels canons prismàtics gegants i dels tancs camions de gelats. Si tingués la màgia d'un mag, dels soldats em faria claus, dels diners ocells de paper, ballarines o castellers. Si tingués la màgia d'un mag, de les mines em faria daus, de les bombes jocs malabars i dels corbs coloms de la pau. Molt bé, molt bé. Si tingués la màgia d'un mag. Així comença la bonica cançó La festa de la pau de Damaris Gelabert. Com haureu pogut comprovar, és un contrast entre els noms pau i guerra, perquè per parlar de pau s'ha de parlar de guerra. I per extensió és un contrast entre els termes vida i mort, mots que vam escollir com a tema. Les guerres en aquest poema són representades pels tancs, els canons, les bombes, la por i la inseguretat. En canvi, la pau és representada per l'amor, la melodia dels trombons i fagots, les flors i els coloms. Amb aquest contrast de paraules, nosaltres creiem que el poema vol transmetre el missatge de que fer la guerra és molt senzill. En canvi, aconseguir la pau sembla només qüestió de màgia. Aprendre a través de cançons és una de les formes d'aprenentatge més lúdica i màgica. Incloure la cançó en la vida dels nens i nenes suposa promoure l'interès per aprendre i actua com una estratègia inconscient d'aprenentatge. Des del nostre punt de vista, La festa de la pau és una cançó molt factible d'usar tant a infantil com a primària per treballar el valor de la no violència i de la pau. Per exemple, a infantil treballaríem el poema sobretot a partir de gestos i moviments, el primer llenguatge dels nens petits. Després, de forma gradual i progressiva i a partir de la imitació, els nens memoritzarien les paraules. A primària, en canvi, creiem que el poema es pot enfocar de manera més racional, entendre el contingut i reflexionar sobre ell. Finalment, considerem que en ambdós casos seria convenient treballar el poema en rotllana. D'aquesta manera, els nens i nenes podrien mirar a la resta de la classe i compartir de manera més familiar les seves aportacions.